Sí, abans de comentar, ja responc que no sé, que vivim en una utopia o que nosaltres som utòpics, que tot és irrealista. A mi el que realment em sembla utòpic és pensar que en aquest sistema continuarem vivint cada cop millor i millor i millor i que no vindran noves crisis i noves episodis de misèria, com per exemple la pandèmia, que està molt relacionada a la destrucció del medi ambient provocada en gran part pel model productiu que tenen les grans empreses. A més, s'ha plantejat que quan s'han canviat les coses des de baix, quan les grans revolucions des de baix han canviat les coses. Principalment, que entenc que vosaltres estareu més a prop de posicions liberals que no són pas les meves, però les primeres revolucions liberals van ser insurreccions i van ser l'inici de tot allò. Inclús a la Declaració dels Drets de l'Home i el Ciutadà es contempla el dret a la insurrecció, als liberals. Ara mateix, no sé si us considereu liberals o no, però em sembla que bastant llunyans esteu, o estan, els liberals d'avui dia. Acabo molt ràpid. Després, això. Després, no sé, plantejaves que no hem sortit per l'educació, no hem sortit per la sanitat. En el meu cas, i en el cas de l'organització de la que formo part, és mentida. Nosaltres hem sortit des del primer dia a defensar que hi hagués una universitat amb mesures de seguretat perquè pogués haver-hi presencialitat, que es posessin impostos a les grans fortunes perquè es pogués garantir les condicions de seguretat, que es contractés més professorat. Hem denunciat el brutal crim que hi ha hagut a la sanitat, que ha sigut part de les polítiques neoliberals de privatització de la sanitat, també de la Generalitat, perquè això nosaltres també ho denunciem. I ara bé, de com canviem les coses, de com canviem... Evidentment, jo, per exemple, la qüestió de trencar escaparats o dels saquejos que hi ha hagut no són el meu mètode ni el de la meva organització. Ara bé, entenc perfectament per què passa això, perquè és tota la ràbia que hi ha acumulada en aquest sistema. Aquest és el problema, que no condemnes. Aquest és el problema, que no ho condemnes. Bueno, no ho condemnaré pas. I tu condemnes, per exemple... No em posaré del costat de tota aquesta gent que està sortint a criminalitzar tota aquesta joventut, però no parla de la policia que està als desnonaments, de la policia que, per exemple, durant la pandèmia ha sigut posant multes i multes i multes als barris més precaris, perquè, òbviament, per exemple... És que això és populisme. Què vol dir que han ficat més multes als barris més precaris? Han ficat multes a tot arreu, però és que això és totalment populista. No, és el que han fet. Mira les dades. Mira, mira les dades. Per mi és claríssim que els joves estem maltractats avui en dia. Ja s'ha comentat la dada de l'atur juvenil, el problema de l'accident d'accedir a l'habitatge, hi ha un 17% de taxa d'emancipació únicament entre els joves de l'estat espanyol, però també en el cas de la precarietat no és només accedir al mercat laboral, sinó que la majoria de feines que desenvolupem els joves són majoritàriament precàries, i això també té una vinculació amb totes les reformes laborals que han fet els governs del PSOE i del PP, o les polítiques que també s'han dut aquí a terme a Catalunya per part d'Esquerra i de JxCat. I sobre la pregunta de si ens prenen el pèl, jo crec que claríssimament sí. Unides Podemos va néixer, jo ni tan sols el vaig veure amb gaire il·lusió quan va néixer, perquè era 2008, jo tenia 8 anys. Perdó, a la crisi del 2008 va néixer més tard Podemos, però va dir que venia a arreglar la situació i a donar sortida a la classe treballadora i als sectors populars, i avui dia és part del govern que està fent pagar la crisi, sobretot als joves. Perdó? No han arreglat res. No, per mi no. Són part i continuació del problema que hi ha, i molts joves ho estan veient avui quan els estan reprimint a les manifestacions, inclús Esquerra. Però bé, ens quedem amb la imatge aquesta, però no ens quedem amb la imatge de totes les setmanes que hi ha hagut, de la repressió policial que hi ha hagut. No parlem i condemnem de si condemnem o no condemnem això, però no parlem de si es condemna l'actuació de la policia on li han tret un ull a una noia, on veiem les imatges de les càrregues de Gràcia. Sí, però no, però la imatge és aquesta, la imatge s'ha de portar aquesta. Home, la imatge és aquesta, sí. T'han preguntat per això. No és el meu mètode. No és el teu mètode, però no ho entens. Ho entens, no? No, si la pregunta és si penso posar-me del costat de tots aquests que fan el joc a dir si condemnes i no condemnes, juntament amb les organitzacions polítiques, amb els governs i demés, que estan criminalitzant a totes aquestes organitzacions. Palau, dels governs progressistes o de qui sigui. Pregunta-li, no sé, als manters que reprimés la policia, als joves que els estan reprimint aquests dies. A més, em preguntaré a los comerciantes que tienen que pagar mensualmente. Si tan preocupen els petits comerciants... I que los manteros están ahí, que evidentemente se buscan la vida, pero habrá que buscar una solución para ellos. No a costa... Els petits comerciants no els estan... No a costa de que los pequeños comerciantes están perjudicados por ello, tratar mal a la policía. Perdona. Sí. Si tant et preocupen els petits comerciants, parlem dels grans bancs que els hi posen lloguers de l'hòstia, que els hi posen... O sigui, que els hi cobren crèdits caríssims. Això és el que realment està ofegant el petit comerç. Si tant preocupa, parlem d'això, perquè no són els quatre vidres trencats d'aquests dies, això que està explotant el petit comerç i allò que els està portant a la ruïna. Això és tot això, que durant tota la quarantena no se'ls ha perdonat ni un lloguer. I no ha sigut per vidres trencats durant aquests dies, sinó per responsabilitat dels bancs i dels grans tenidors. I si parlem de si la policia
és classe treballadora? No, no és classe treballadora, perquè si ho fos, no estaria reprimint a cada vaga, a cada piquet, a cada lloc on surten la classe treballadora i els treballadors a defensar els seus drets contra la patronal que els explota brutalment, no estaria allà la policia reprimint. Perquè la policia no és classe treballadora. La policia fa el rol en aquestes estats de reprimir a la classe treballadora, al jovent o a qui sigui que s'ha de defensar el seu... La gent que es manifesta, no? Però en el teu cas tu et manifestes per aquest empresonament de Pablo Hasél o pel que expressa aquest empresonament? És a dir, per moltes altres coses, segurament, que acompanyen aquest empresonament, no? Sí, l'empresonament de Pablo Hasél va ser el detonant. O sigui, jo ja m'estava organitzant juntament els meus companys i companyes abans... Sí, i després havies dit, no sé si s'ha escoltat aquí, que per millorar aquesta situació, aquesta societat havia de fer, i vosaltres fèieu a les universitats, assemblees estudiantils contra la monarquia. Sí, nosaltres vam plantejar que tota aquesta ràbia que havia esclatat arran del detonant de l'empresonament de Pablo Hasél, que considerem que és un brutal atac a la llibertat d'expressió, tota aquesta ràbia de la joventut també era contra la monarquia, contra la retallada de drets i llibertats que estem vivint i per les situacions, les perspectives de futur negatives que tenim, i per això estàvem plantejant aquesta idea de fer assemblees als instituts i a les universitats. Que lo que queréis llevar a cabo es imposible, simplemente por el contexto en el que nos encontramos. Es imposible, estáis engañando a la gente e intentar engañar a les persones, a la ciutadania. L'única persona que està enganyant és pensar que en aquest sistema vivirem millor. Exacte. I pensar que cada dia anirem creixent i viurem millor. Saps que durant el capitalisme és quan menys s'ha reduït la pobresa? Ho sabeu o no? Sí, quan més han augmentat les desigualtats. Dir que el liberalisme vol reduir els sous i ens vol esclaus... Jo crec que tot això és populisme. No és populisme, és el que està passant. Exacto.